Per la, per la resposta al conseller d'Interior. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyor diputat, senyores i senyors diputats. Sé que probablement sigui sobrer davant d'un auditori com la Cambra del Parlament, però que els subratlla una qüestió que és fonamental i central, que és que la seguretat és una condició absolutament necessària, ens ho han dit mil vegades, doncs, per poder viure en llibertat, per poder desenvolupar doncs, amb qualitat de vida i doncs, per poder doncs, garantir els drets socials i els drets democràtics. Per tant, quan parlem de seguretat, també en l'àmbit de la gent gran, del cap de vall del que estem parlant, és de dignitat de les persones grans, perquè el col·lectiu de persones grans que siguin, percebin doncs, el seu entorn com un entorn segur, és aquell entorn que els permet també continuar participant de manera activa en la nostra societat, fent totes les aportacions que evidentment fan. No sols escapa que com a Departament d'Interior, i aquest és un pla de seguretat integral per a les persones grans des del Departament d'Interior, tenim un conjunt de responsabilitats a l'entorn de la policia, dels bombers, de la protecció civil, del 112, del Servei Català de Trànsit, de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, per tant, en tot allò que fa referència a la formació tant de base com continuada dels diferents cossos d'emergències i la Direcció General d'Administració de Seguretat que té les relacions amb el conjunt de policies locals. No? Per tant, el que hem fet és fer una mirada doncs, particular sobre un col·lectiu Eh, important no només des d'una perspectiva quantitativa, no només perquè representa el 18% de la nostra població, sinó sobretot és una perspectiva qualitativa, que són gent doncs, activa i que porta molt col·lectiu, per altra part, absolutament heterogènic. Eh, no podem doncs, concebre de la mateixa manera una persona de 65 anys que una de 93 anys. Per tant, eh, doncs, les capacitats de tot ordre eh, evolucionen, però en qualsevol cas aquest és un col·lectiu que doncs, viu la victimització de manera diferent com la resta de col·lectius. I això ho detectem amb la penúltima enquesta de seguretat eh, de tot el que és l'impacte fins i tot emocional de delictes sobre aquestes persones. Però en el pla de seguretat ho és sobre tot allò que fa referència als il·licits penals, delictes i faltes, però també sobre tots aquells altres aspectes que tenen relació amb la seguretat en sentit més ampli. Accidents, tant se val si a la llar, eh, accidents tant se val si a la via pública o a les carreteres. Eh, per tant, ens el mirem des de diferents eh, perspectives amb un denominador comú, la prevenció. La prevenció en la mesura del possible i, segona qüestió, la reacció quan aquesta prevenció d'una altra manera doncs, no arriba va, a port. Per què ens ho plantegem i per què ens ho plantegem ara? Doncs són moltes les accions, no partim de zero, són moltes les accions que des de les diferents unitats, des de la perspectiva de seguretat, s'han anat fent a l'entorn d'aquest col·lectiu de persones grans, però en qualsevol cas apreciem algunes coses que no ens caben, no ens poden satisfer de cap manera. Hi ha una tendència generalitzada que vostès coneixen, l'hem tractat en la Comissió d'Interior en més d'una ocasió, doncs el descens continuat del nombre de delictes i faltes, per exemple, que té menys intensitat amb el col·lectiu de persones grans. Així com en el gruix de la societat baixa la tendència, doncs en el col·lectiu de persones grans això no passa. I passen algunes coses que ens preocupen. Baixen el nombre de delictes i faltes a la via pública respecte a les persones grans, però s'incrementen en l'àmbit de, de la llar. Per tant, aquestes són qüestions que d'una altra manera volem aflorar i en aquest sentit una de les iniciatives concretes que ja hem fet el treball de camp i doncs, hem demanat al president de la comissió, en aquest cas d'Interior, de, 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 poder poder venir a presentar. Creiem que estarem en condicions de fer-ho finals del mes de, de gener, o com a molt tard, a principis de febrer. Hem orientat l'enquesta de seguretat, que vostès coneixen, doncs, que es fa periòdicament, al col·lectiu de persones de més grans de 65 anys, perquè volem aflorar i conèixer amb molta més profunditat allò que coneixem en d'altres col·lectius vulnerables, com per exemple les víctimes de la violència de gènere, que moltes vegades no aflora una problemàtica, perquè és difícil que aflori. I per tant hem fet aquesta enquesta doncs, personal, amb una mostra eh, no, no telefònica sinó personal, amb una mostra ampla eh, de ciutadans d'aquest país per poder conèixer de molt més detall i profunditat quin és doncs, eh, els problemes de victimització que afecten en, a, en aquest col·lectiu i a partir d'aquí poder prendre doncs, més decisions eh, al respecte. I això ho fem en base un mandat estatutari d'entrada. Nosaltres tenim en l'article 40.6 de l'Estatut que és garantir la protecció de les persones grans perquè puguin eh, doncs, portar una vida digna, independent i participar de la vida social i cultural. Aquest és el, el, el mandat eh, fonamental en el marc del que és el pla de seguretat que del 14 d'abril de, doncs, de 2000, el 8 d'abril de 2014 va aprovar el govern i va trametre al Parlament i en el marc també, no pas menor, de la Carta dels Drets de la Gent Gran. Per tant, el fem, evidentment, amb coordinació amb el Departament Fonamental, que no exclusivament de Benestar i Família, però sempre des de la perspectiva de seguretat que evidentment això té fronteres doncs, eh, moltes vegades permeables, però en qualsevol cas la visió és aquesta. Perquè ens hem donat compte, una, que podem aprofitar experiències d'altres col·lectius vulnerables i transplantar-les a la gent gran, com alguns aspectes de qüestionari, per exemple, de victimització o de sospita, en aquest cas, que apliquem en l'àmbit de la violència de gènere, per tant, són experiències que podem exportar, i dues, que aquest col·lectiu, a diferència dels altres col·lectius que són més vulnerables a la nostra societat, es, entenguis doncs, les dones víctimes de la violència de gènere, o, per exemple, els infants, o, per exemple, tots els delictes que tenen a veure amb l'odi, disposen, per exemple, de les seves pròpies estructures judicials o, o de fiscalia. Fixin-se que hi ha una fiscalia especialitzada, i és bo que s'hi sigui, en delictes per violència de gènere, fixin-se que hi ha una fiscalia especialitzada, i és bo que s'hi sigui en infància, i que hi és en delictes d'odi. I, I amb gent gran, que tenim doncs, aquesta tendència no prou accentuada a la baixa de, dels delictes eh, i, de, i dels il·lícits penals, no existeix. Per tant, el pla el que fa és, sobre el pilar fonamental, central, que és doncs, la prevenció, s'estructura amb doncs, un conjunt de mesures eh, i d'eixos, eh, principalment el més important dels quals és doncs, la prevenció i la protecció i tres eixos més que serien de suport en aquest, que és la planificació, la coordinació, perquè hem d'anar molt més enllà de les responsabilitats estrictes com a departament, hem de concertar amb els ajuntaments, amb les policies locals, amb els altres departaments de la Generalitat, o també àmbits de formació i recerca i em diran, bueno, escolti, tot això està molt bé, però eh, quines són les mesures concretes i quin és el, el calendari? Algunes mesures, els deia que no partíem de zero, per tant, algunes tenen continuïtat. Tot el que són doncs, eh, xerrades de proximitat des del cos de Mossos d'Esquadra per sensibilització d'aquests col·lectius, les accentuarem, però en qualsevol cas ja es venien fent, com es venien fent des de la perspectiva de bombers. Malauradament, avui hem tingut una víctima mortal a doncs, eh, conseqüència d'un incendi a la llar, per tant, hem de continuar accentuant doncs, aquests elements de prevenció, de, de sensibilització, Eh, però estem parlant de mesures, doncs, algunes d'elles, molt, molt tangibles. Hem conveniat, i aquestes ja estan fetes, just la setmana passada en un cas, Diputació de Barcelona, i fa uns tres mesos amb la Diputació de Girona, amb els serveis de teleassistència estem fent formació a les persones que tenen aquests serveis per poder detectar possibles casos de victimització d'aquestes persones. Per tant, estem a cavall sempre entre el que és eh, doncs, les polítiques de, de benestar social i família i aquelles que tenen ja més a veure, que travessen aquesta línia vermella i que ja tenen més a veure amb, amb la seguretat des de la perspectiva d'interior. Formant aquestes persones, ho hem concertat amb la Diputació de Barcelona, arribem a la mana categoria, allò que va ser una anècdota, en un cas concret en el municipi de Sal que una persona doncs, víctima d'un de, delicte doncs, li va semblar que el més proper que tenia era la teleassistència i a través de la teleassistència i gràcies al, al bon fet d'una operadora va connectar amb el 112 i això va funcionar i hem elevat doncs, en certa manera a categoria això. Experiències com aquesta, mesures concretes, això ja està concertat amb dues diputacions, o disposar d'un accés més fàcil, això també és responsabilitat del Departament d'Interior, el 112, moltes vegades hi ha dificultat per part de gent gran doncs, amb la telefonia, doncs tenir un APT o sistemes molt més simples eh, de facilitar aquest accés fins a sistemes de reeducació viària en l'àmbit de la sinistralitat viària, doncs a partir dels 74 anys la sinistralitat té una tendència a créixer, no es tracta de retirar el carnet de conduir ara ningú, es tracta de fer reeducació hem concertat amb la Caixa i a tots els casals i centres estem fent eh, doncs aquesta educació viària perquè moltes vegades la gent gran que són víctimes d'aquests accidents no en són els causants, sinó que són la part més feble, com un vianant o com una persona víctima, per tant hem detectat que aquí també hi ha un repunt, o accions d'un doncs, altre nivell ben diferent, com és en el Codi Penal alguna reforma legislativa doncs, que hem posat a consideració ara que s'ha obert el maló si em permet l'expressió, de, de, del Codi Penal, com és doncs, l'excusa legal absolutòria de, de parentès de, de parentiu, que és que quan hi ha un delicte contra el patrimoni doncs entre familiars no hi, ha, no hi ha pena. I aquesta és una qüestió que creiem que s'hauria de matitzar perquè quan aquest delicte entre persones afecti a una persona vulnerable, a una persona gran, doncs pugui ser penat o, per exemple, de la necessitat de dotar-nos d'una fiscalia que s'ocupi dels afers de la gent gran, són aquest tipus doncs, de mesures que són àmplies, algunes d'elles molt tangibles, algunes d'elles doncs, que ja estan, evidentment, en funcionament, algunes d'elles que les extrapolem d'experiències respecte a altres col·lectius vulnerables i que són útils per a aquest col·lectiu, com el disseny d'aquest qüestionari de valoració policial del risc, que haurem d'anar posant en servei a partir, algunes d'elles ja estan funcionant, aquest en concret a partir de just l'any que ve, mitjans del primer trimestre, i que haurem d'anar concertant des de la proximitat amb les policies locals, amb tots els agents que d'una altra manera interactuen per fer florar allò que esperem que l'enquesta, i la vindrem a presentar en primera instància doncs, a la comissió eh, d'interior pertinent, esperem que ens permeti florar una realitat que d'alguna manera intuïm, sobre la que intuïm algunes xifres negres, sobre la que no volem generar un alarmisme gratuït ni necessari, però no la que apreciem algunes tendències, tant de denúncies com de fets, com de percepcions de seguretat per part d'aquest col·lectiu, que creiem que mereix també aquesta atenció particular. I això no vol dir ni que l'haguem de tractar doncs, homogèniament perquè és un col·lectiu tremendament heterogènic, ni que haguem de descuidar els altres col·lectius doncs, que també són vulnerables, eh, particularment a les persones, a les víctimes de violència de gènere i particularment els dels infants i els delictes d'odi. En qualsevol cas, aquest és un pla que, com el seu nom nom indica és integral, té una voluntat de desplegament des d'ara mateix, aplega un conjunt d'accions i identifica totes aquelles accions de futur que en definitiva persegueixen poder fer doncs, la vida de les persones grans més segura i per tant doncs, que tinguin no només més qualitat de vida sinó sobretot allò que estem obligats a donar-los i que és aquesta dignitat que requereix tota persona. Gràcies senyora presidenta.